Característiques. Es tracta d'un assumpte dramàtic i moral, la virtut cívica i l'heroïsme dels horàcics, que presten jurament davant del seu pare de matar els curiacis per obtenir d'aquesta manera la supremacia romana sobre els albans. Tit Livi, llibre 1, capítol 26. L'exaltació de la virtut cívica es du a terme en destacar el grup de dones de la dreta del quadre, una de les quals, Camila, la germana dels tres Horacis i promesa d'un dels tres Curiacis, desconsolada, plora simultàniament la pèrdua del seu enamorat i dels seus germans que van al combat. El quadre va ser pintat per al Ministeri de Belles Arts. L'acord de Lluís XIV feia concessions al nou esperit de la burgesia i adoptava l'aspecte d'un absolutisme il·lustrat. És per això que l'administració reial administrava treballs preferentment amb una tendència moralitzant i temes derivats de la història antiga per mitjà d'aquest ministeri. No obstant això, en aquest quadre, l'exaltació del patriotisme i de la virtut cívica de manera totalment austera, l'economia puritana de la composició s'adreçava radicalment contra els seus patrocinadors. El seu èxit desbordant estava determinat pel fort sentiment d'oposició contra la cort desmoralitzada i el govern corrupte. Classicisme i naturalisme. Aquest quadre és, doncs, l'expressió més característica i aguda de la visió de la burgesia en vigílies de la revolució. És rígid, simple, sobri, objectiu, en una paraula, puritanament racional. Grups simples i línies rectes organitzen tota la composició i la fan clara i vistosa. Aquest és el mètode de composició conegut generalment com a classicista. Al mateix temps, hi ha una gran dosi de naturalisme objectiu que en determina el colorit sobri, l'exactitud dels detalls, la presentació clara d'objectes simples. El caràcter escultural de les figures era senzillament el resultat dels estudis minuciosos del model, molt diferent de les figures esquemàtiques i buides del rococó. La llibertat amb què David assumeix el tema queda patent pel fet d'incloure una vídua i dos nens al costat dels personatges femenins. Cap font literària no esmenta aquest subgrup i ho interpretem com a tensió entre un element heroic, els ciutadans guerrers, i un element patètic, les dones i els nens. Lògicament, la pretensió de David és la de reforçar l'element patètic amb el subgrup de la vídua i els nens. La llum i l'escenari. La llum d'aquest quadre és una llum teatral, realista, vigorosa, que defineix els detalls i personatges que es volen ressaltar. Es posa una atenció especial en el tractament de la llum i el color amb l'objectiu de provocar un alt grau d'efectisme. Així, confereix una gran teatralitat en la gesticulació dels personatges i de l'escena. Destaca el protagonisme que es dona a cada grup, remarca els sentiments, sobretot en el grup de les dones, i la brillantor de la musculatura masculina fa destacar la figura del pare gràcies al color vermell de la seva capa per la intensitat i l'impacte cromàtic. L'arquitectura, que marca el tema, estableix una novetat. Desapareix la naturalesa com a taló de fons de la història i s'estableixen unes noves coordenades escèniques, més reals i creïbles. Aquesta arquitectura també participa de l'època heroica. Pesades columnes dòriques, desproveïdes de base, situen l'escena en una clara referència clàssica i romana. I és en aquest context que hem de veure personificat l'estat, pel qual els guerrers lluitaran, i que resta simbòlicament present en una arquitectura republicana. D'aquesta manera, els conceptes de pàtria i casa formarien una unitat i serien una clara referència a Roma. La composició. El grup d'homes està treballat partint d'una anatomia que permet captar els contorns i postures fermes i anguloses que es confonen amb la rigidesa metàl·lica de la javelina i les espases a punt per al combat. Aquest grup es presenta amb una disciplina militar de pensament, ànima i cos, que no és estranya a una interpretació política del tema.
El grup de les dones està definit per contorns suaus i seguint una línia ondulada, que vol expressar un sentiment luctuós i una imatge de dolor. En el centre de la composició, la figura del pare, l'única figura que se'ns presenta aïllada. És la figura del pare i del ciutadà, l'antítesi entre el sentiment i el deure. La composició racional, els protagonistes estan concentrats en una línia única rígida, l'anatomia meticulosament estudiada, els colors sobris, hi ha una renúncia als efectes pictòrics a favor d'un art purament lineal. L'exactitud dels detalls i la limitació al més necessari, l'objectivitat en la representació i l'exaltació de l'heroisme romà són elements característics de la ideologia en imatges de la burgesia ascendent del final de l'antic règim. L'estudi de les diagonals del quadre, reforçades per les línies de l'enllosat del terra, porta al centre d'interès que David vol destacar, les espases en l'aire. La composició s'adapta a una llei fonamental de la percepció visual, la llei de la balança, segons la qual les masses s'equilibren de tal manera que l'esquerra, que rep un impacte visual major pel fet d'estar situada en l'inici de la lectura, requereix més massa, més volum, que la de la dreta, que és la continuació de la nostra lectura i el punt de sortida del tema. A més, s'ajusta a la secció àurea. Abatent la diagonal del quadrat, tenim un rectangle que s'apropa a les dimensions de la pintura.